des del Col·legi de Camins. Primer jo voldria agrair al seu degà, l'Oriol Altissenc, que una vegada més ens ha fet possible de poder fer aquest acte del Cercle d'Infraestructures des d'aquest, de fet, podem dir aquest plató que està instal·lat a la sala d'actes del Col·legi de Camins. Bé, avui la Fundació Cercle d'Infraestructures col·labora en aquesta jornada amb una altra entitat coneguda de casa nostra, l'Institut Cerdà. I ho fa per parlar d'un tema d'una actualitat extraordinària. Avui parlarem de la connectivitat 5G i, com sempre, ho farem amb una visió territorial i direm la connectivitat 5G, reptes i oportunitats per la competitivitat del territori. Deia això d'actualitat perquè, evidentment, quan vam programar aquesta jornada amb l'Institut Cerdà, no sabíem que en el dia d'ahir el Consell de Ministres aprovés dos documents molt importants que tenen a veure amb el que avui es parlarà. Ahir es va aprovar el Plan per a la Conectividad y las Infraestructuras, l'economia i els territoris, per tant, una lectura absolutament territorial, i d'altra banda es va aprovar l'Estratègia d'Impulso a la Tecnologia 5G. Dos plans importants, el primer amb una dotació de 2.300 milions d'euros i el segon amb una dotació de 2.000 milions, dels quals ja 300 milions estan en els pressupostos generals de l'Estat, que ja seran aprovats de l'any vinent. Per tant, la tecnologia 5G és en aquests moments un objectiu de moltes administracions i des del nostre punt de vista, des del punt de vista tant de l'Institut Cerdà com a think tank, com des del Cercle, la Fundació Cercle d'Infraestructures, a nosaltres ens interessa molt els efectes territorials que, evidentment, pot tenir aquest desplegament. Mireu, a la pròpia estratègia d'impuls es parla que es vol aconseguir en poc temps que la cobertura 5G arribi al 75% de la població i que, a més, es cobreixin tots els grans corredors, és a dir, els principals corredors, carreteres, línies ferroviàries, ports, aeroports, etc. És a dir, que serem capaços, evidentment amb el desplegament d'aquest pla, de fer possible una amplíssima cobertura des del punt de vista de servir aquelles parts, diguem-ne, més poblades i més dinàmiques del territori. I, com sempre, sorgirà la gran qüestió i la resta del territori. Evidentment, el primer dels plans, el Plan per a la Conectividad de les Infraestructures Digitales, té com a objectiu una cobertura digital de tot el territori. Bé, tot això planteja avui dia molts elements destacats i per això ens ha semblat que valia la pena en aquesta sessió del Cercle d'Infraestructures parlar-ne. Simplement, abans ja de donar la paraula amb el Lluís Inglada, que com a director d'aquesta àrea de l'Institut Cerdà serà qui avui dirigirà aquesta jornada, simplement dir-vos que per nosaltres, per al Cercle, que aquest és l'última de les sessions que fem aquest any, doncs és una satisfacció poder-ho fer amb un tema tan de rabiosa actualitat, però també perquè ens permet cloure un any que va començar normal, estàvem celebrant els nostres 15 anys, com sabeu, i de cop i volta ens vam haver de transformar com tothom. Hem pogut fer moltes sessions, de fet hem arribat a més persones que mai, gràcies a la tecnologia. Amb algunes de les sessions hem batut absolutament rècords, per exemple, l'última sessió que vam celebrar des d'aquí mateix amb la presència de l'honorable conseller Damià Calvet, doncs van tenir realment una xifra de persones que es van connectar a rècord i per nosaltres aquest 2020, tan complicat per tothom, des del punt de vista de les activitats del Cercle d'Infraestructures acaba amb aquesta sessió que ens ha de convidar també a reflexionar de com territori i tecnologies poden funcionar amb aquest futur immediat. Esperem que la sessió sigui molt profitosa, hi haurà una conferència, hi haurà un debat, hi haurà l'oportunitat, gràcies també a molts mitjans que tenim, de poder tenir després una participació de tothom. Ja sense més, benvinguts a tots, gràcies una vegada més al Col·legi d'Enginyers de Camins i Lluís, com vulguis. Moltes gràcies, Pere, moltes gràcies al Cercle d'Infraestructures per
per ajudar-nos a coorganitzar aquesta jornada. Gràcies també al Col·legi d'Enginyers de Camins per acollir-nos en aquest espai magnífic, realment i molt ben preparat per fer aquest tipus de jornades en els temps d'avui en dia. A més, el fet de fer-ho en el Col·legi de Camins entenc que li dona també una connotació molt adequada a la jornada. Estem parlant d'una qüestió, el 5G, que ho vinculem molt a la tecnologia, perquè és tecnologia, ho vinculem molt a la que és la telecomunicació i, per tant, també aquest tipus de disciplines. Portar aquest debat al Col·legi de Camins és el que li dona també aquest recorregut, que és el que ens interessa a la jornada d'avui, del territori i de la infraestructura. Per fer la introducció, una mica per situar el tema que ens interessa parlar avui. A veure, el 5G és un gran salt endavant per la connectivitat i per oferir noves tecnologies, això és ben sabut, noves tecnologies que canviaran la forma de produir, canviaran la forma de relacionar-se, canviaran la forma de treballar, canviaran la forma d'oferir i consumir, rebre serveis. Per tant, que generarà una revolució en molts àmbits diferents. Justament el que vol el debat d'avui és ampliar una mica la visió que de vegades potser podem tenir molt cenyida a alguns d'aquests possibles usos, i el que es tracta és justament de, entre altres coses, avui veure com l'amplitud d'efectes que té el 5G és molt transversal. El 5G és un concepte que potser jo diria que deu fer una cosa de 3 anys va esclatar, diguéssim, a nivell també de coneixement públic, i ha generat un gran interès. Avui el que volem és centrar el debat, tal com deia en Pere Macias, en el marc del territori, és a dir, portar el debat de la tecnologia al territori per fer-nos algunes preguntes que intentarem contestar amb els nostres convidats d'avui. En primer lloc, per exemple, això del 5G, implantar el 5G, el Pere ja ens ha donat alguna pista, però quines infraestructures requerirem? Com s'implantaran aquestes infraestructures en el territori? Quin model de desplegament seguirem? Com ho haurem de fer perquè s'integrin bé i perquè donin el servei que volem? Quins usos i quines capacitats ens donarà el 5G a les empreses, a les persones, a les organitzacions, a les entitats socials, a les administracions? I també quins reptes i quines oportunitats té el territori davant del 5G, en termes de com podem acollir aquestes infraestructures, com les podem adequar de la millor manera al nostre territori, com podem aconseguir, i aquest és un fet molt important també per debatre avui, que el servei del 5G sigui homogeni en el territori, és a dir, que centre i perifèria, espai urbà, espai rural, puguin tenir un accés similar a les prestacions del 5G. I aquestes són les qüestions que parlarem avui. Per fer-ho, i introduirem una mica el programa, que tothom ha pogut consultar, però el comentarem breument. Per fer-ho tenim primer una ponència central que la farà el Federico Ruiz com a director de l'Observatorio Nacional 5G, que ens farà una ponència d'uns 20 minuts explicant-nos el marc general del 5G, què és, quina és la situació actual del desplegament i també preguntes que nosaltres també ens fem en el sentit que comentàvem, de les infraestructures que requerim, el desplegament que se'n farà, etc. Després entrarem en una taula rodona, ja presentarem els ponents a l'inici de la taula rodona, amb en Joan Mas, d'Eurecat, Marta Continente, de l'Ajuntament de Barcelona, Andreu Francisco, de Local Red, i en Joan Cervera, de Celnex, que ens parlaran justament d'aquesta visió de les infraestructures i el territori. Sense més preàmbul, entrem en matèria. Per tant, jo ja donaria pas al Federico Ruiz, director de l'Observatorio Nacional 5G, perquè ens faci la ponència inicial. Moltes gràcies. Hola, buenas tardes. Siento enormemente no poder darla en catalán, pero debería ser capaz de responder a las preguntas que sean formuladas. 2 palabras sobre el observatorio. Es un proyecto de Mobile World Capital, que es la organización que acompaña al Mobile World Congress, que le da continuidad y prolongación durante todo el año, de año en año, y que además intenta extender también su ámbito de actuación más allá de la esfera puramente del Congreso. Es un proyecto con la Secretaría de Estado de Telecomunicaciones del Gobierno de España, por lo tanto del Ministerio de Economía, que es quien gestiona las infraestructuras de conectividad en nuestro país. 5G. Este año nos ha podido todo el inmenso interés del público por esta tecnología. Nuestro trabajo es en buena parte explicar 5G, explicar su potencial económico, preparar a la industria que tendrá un papel esencial en la incorporación y el despliegue de 5G.
¿Por qué importa el 5G? Toda tecnología móvil ha tenido consecuencias más allá de lo que se preveía. Europa es la primera en tener un estándar mundial, lanzar un estándar mundial. Esto provoca un entorno jurídico seguro para toda la industria de las telecomunicaciones. La voz se vuelve digital. Con 3G los mensajes de texto, los primeros mensajes multimedia aparecen. Vemos un despliegue en Japón en el que la gente empieza en los medios de transporte y en la calle a utilizar el móvil para intercambiar las primeras aplicaciones, los primeros mensajes de texto. Y en esto llega el smartphone. Y el smartphone lo cambia todo. El smartphone, la 2G, 3G, 4G, es la que ha alumbrado el mundo que ahora vivimos, el que nos permite hablar ahora mismo, el que ha permitido un primer comienzo de conectividad total, es lo que nos está permitiendo operar con esta situación completamente atípica de pandemia, con teletrabajo, teleasistencia, un conato de telesal. 5G es de esperar que tenga los mismos efectos. Exactamente cómo, no lo sabemos, pero tenemos indicios de cómo va a poder ser. 5G es, ante todo y primero, evidentemente mayor ancho de banda. Mayor ancho de banda con unas condiciones de fiabilidad compatibles con el uso de programas, del cloud, de las máquinas. Son comunicaciones entre máquinas y máquinas con los hombres, con los seres humanos. Es también una comunicación de altísima rapidez, en el sentido de muy baja latencia. La velocidad de reacción de la red será del entorno de pocos milisegundos, por lo tanto cercana a la capacidad de reacción del ser humano. Se acabaron las esperas, las latencias, y esto permite eliminar la distancia. La interacción a distancia que necesitamos para hacer una teleoperación o asistir a un cirujano teleoperando, es como ya vimos en el 2019 en el Congreso, hacer un tatuaje a distancia. Por lo tanto, también conducir un coche o un camión a distancia, tener un coche conectado, aplicaciones que se llaman de misión crítica, en las que ponemos vidas humanas en juego, por lo tanto la fiabilidad es clave. Es una tecnología también que nace con la vocación de, si hace falta, poder reemplazar a un cable con total fiabilidad. No se trata de reemplazar cables, donde haya cable y fibra, utilicémosla, y el cable y la fibra es una condición necesaria para desplegar 5G, porque hace falta llegar hasta las antenas y traer y llevar todo este inmenso caudal de conectividad, de bits que vamos a tener. Pero el 5G nace con la posibilidad de poder, en una fábrica, por ejemplo, conectar todos los robots de una fábrica, todos los sensores, en una sola red. Esto es realmente una revolución en potencia, porque permite sustituir todos y cada uno de los pequeños procesadores que hay en una fábrica coordinando aisladamente un proceso, un robot, una línea de montaje, por una inteligencia centralizada en una nube local. Los datos que se generen localmente en una ciudad, en una fábrica, en un aeropuerto, en una línea de comunicación, pueden además quedarse ahí. Podemos tener una sola red para gobernarlo todo. Es la red de redes, en la que daremos también cobijo al satélite, a subvariaciones del estándar que sirven a las cosas, a cosas muy sencillas como un contador eléctrico o muy complicadas como un coche conectado y autónomo. Es un proceso además que se inicia realmente en el año 2019-20 en condiciones completamente atípicas, evidentemente, y que va a llevar 10 años. Cada generación de tecnología móvil normalmente lleva 10 años, desde que se lanza. Previamente hay un proceso de estandarización, desde que se lanza, se empiezan a ver los primeros móviles y que se obsoleta, típicamente pasan 10 años.
Si pensamos que ya empezamos a reflexionar sobre lo que será el 6G, nos damos cuenta que tenemos un roadmap de innovación en conectividad móvil, pero en general en conectividad, que va a abarcar los años 20 de este siglo y los años 30. ¿Cómo será exactamente? No lo sabremos. Pero es demasiado importante estas novedades técnicas, y el precedente de 3G, 2G, 4G marca que no podemos ignorar o hacernos los desprevenidos. No es un tema solamente de operadores, no es un tema solamente de un día ver aparecer en nuestros móviles 5G en vez de 4G, pues vale, pues va más rápido. Es un tema de industria, es una vocación de conectividad total y de industria. Es el mundo 3G. Si 4G impulsó y permitió el vídeo, la cámara omnipresente, los contenidos de vídeo es la inmensa mayoría de los bits que transitan por nuestras redes. El contenido en una red 5G será 3D, será la realidad aumentada, la realidad virtual. ¿Cómo está siendo el despliegue? España está bien situada dentro del PAC europeo, con una buena capacidad de red de fibra, que es condición esencial para el despliegue. Las bandas de frecuencia básica, la mejor que hay ahora mismo, 3,5 GHz, prima hermana de la que estamos utilizando para el 4G, permite tener un alcance razonable y un bitrate razonable. El año que viene tendremos una banda, lo escucharemos en noticias, que es la que nos ha obligado a resintonizar las televisiones, la de 700 MHz, que debería permitir cubrir un poquito mejor el territorio. Y más adelante, pero solamente más adelante, tendremos una carrera y una progresión hacia frecuencias cada vez más altas. Las frecuencias altas permitirán cubrir unas prestaciones de velocidad todavía mayores. Los que se hayan comprado un teléfono 5G y lo pueden utilizar con Vodafone ya durante este año pasado y durante el año que viene, tienen una experiencia que inicialmente no es tan diferente a la de 4G. No tanto por el estándar, no tanto que permitiría mucho más, sino por razones económicas y como orienta esta charla, por razones de cobertura. Cubrir todo el territorio con una red de estas características es extremadamente caro. Estamos hablando de inversiones de 5.000, 6.000 millones de euros. Esta mañana he escuchado estimaciones de 8.000 millones de euros, dependiendo de cómo será el despliegue y la red. No hay una sola manera de desplegar 5G, hay muchas. Es un estándar que tiene una enorme riqueza de sabores, de posibilidades. A veces la comparamos a un auténtico navaja suiza de conectividad. Es una red, además, y una conectividad que viene acompañada de otras tecnologías. Repensar la identidad digital, blockchain y la identidad digital es una de las posibilidades, pero hay otras que están ahí. Hay que pensar una identidad digital para todos los ciudadanos. Viene acompañada de la inteligencia artificial. Esperamos que sea, lo está haciendo ya, el alcance, lo que dé alcance a la inteligencia artificial, y a un procesado omnipresente que puede estar en un aeropuerto. El aeropuerto 5G o un posible aeropuerto 5G es un ejemplo que estamos utilizando últimamente, conectado con el territorio y que muestra un poco la capacidad de la red. Algunas de las tecnologías tipo walkie-talkie, por ejemplo, que utilizan los servicios de emergencia, están llegando al final de su vida útil. Dentro de poco habrá que pensar en cuál será su reemplazo. Y estamos ya pensando en variaciones, evoluciones de los smartphones que permitan una conectividad para servicios de emergencia. Por lo tanto, el aeropuerto del Prat en algún momento podría pasar a ser no solamente un espacio geográfico, un territorio geográfico, sino un espacio aéreo, evidentemente, un espacio radioeléctrico y un espacio de datos, donde la inmensa masa de datos que se generan en la operación del aeropuerto se queden ahí. Es un tipo de conectividad con los aviones en un entorno
difícil radioeléctrico, en el que conectar con coches, aviones que se están moviendo, vehículos de pista, un entorno móvil, es extremadamente difícil. Necesitamos un estándar como 5G para conectar esto. La misma red, la misma banda de frecuencias, sería capaz con 5G de dar cobertura con fiabilidad y con condiciones de prioridad dinámica a los bomberos, a los servicios de emergencia, a la señalización, a la conectividad de los sensores, al ocio en los aviones, a la navegación por internet de los pasajeros, a los servicios de la propia infraestructura del aeropuerto. Es un buen ejemplo de lo que veremos en algún momento. Es un enorme mercado. Se venden del orden de 1.200 millones de móviles al año, que en algún momento pasarán a ser todos 5G o ser 5G capaces. Y es un mercado que además estamos viendo este año podría englobar al de los PCs. La convergencia empieza a ser total entre el mundo de la computación en nuestras mesas de trabajo, en nuestro ocio y en nuestro móvil. Por lo tanto, las economías de escala son absolutamente enormes. Hay posibilidad de abaratar hasta niveles inconcebibles tecnologías que eran ciencia ficción. Los wearables, las pulseras, la conectividad personal, que ahora mismo es muy, muy básica, podría hacerse muchísimo más sofisticada en el futuro. Mis compañeros de Mobile World Capital Barcelona y yo mismo hemos sido capaces de ver donde todo este año velocidades de conectividad sin despeinarnos, diríamos coloquialmente, en el centro de Barcelona de 400, incluso 600 megabits por segundo. Esta es una velocidad, un ancho de banda parecido al que tenemos en casa con la fibra. Este tipo de cosas las veremos. Es cierto que los primeros usuarios están básicamente solos en la red. La velocidad media que verán los usuarios será normalmente menor. E inicialmente es posible que parezca un poquito frustrante. ¿Por qué? Porque la inversión de cubrir todo el territorio, de cubrir con las capacidades de velocidad que va a requerir 5G, es una enorme inversión. Está por ver cómo se despliega 5G. El despliegue de 5G inicial es primo hermano del de 4G. Utiliza frecuencias que son las vecinas de las que estamos utilizando para 4G. Luego, técnicamente, tenemos la mejora del estándar, pero nos quedamos todavía cortos de las velocidades de gigabits por segundo que las que podríamos aspirar. Nos moveremos, en el mejor de los casos, en velocidades de cientos de megabits. Poco a poco veremos frecuencias mayores. Empezaremos a oír hablar de ondas milimétricas. Y aquí es cuando el despliegue empieza a ser algo que no podemos saber exactamente cómo va a ser. Las antenas serán mucho más numerosas en el territorio. Veremos aparecer, ahora mismo tenemos un despliegue 5G, donde al lado de cada antena 4G ponemos, básicamente, simplificando un poco, un equipo y una antena 5G. Esto irá cambiando poco a poco. Veremos figuras como la del operador neutro, que permitirá tener infraestructura en todos sitios, compartir recursos, compartir infraestructura de red, un movimiento que ya se está haciendo y que irá evolucionando. Iremos poco a poco poblando el territorio de una serie de antenas mucho más densa, una red mucho más tupida. Y no solamente la parte de radiofrecuencia, la parte de tratamiento de los datos también será muchísimo más tupida. No sé si alguien se ha fijado que poco a poco empezamos a construir cada vez más centros de proceso de datos cercanos a los barrios. La pandemia nos ha enseñado el enorme servicio social que tiene la conectividad. Si nos hubieran dicho hace unos años que teníamos que dimensionar nuestra red para una condición de pandemia que iba a clausurar la población en sus casas, hubiéramos dicho que era improbable.
de repente lo vemos con lo improbable, sucede. De repente tenemos que hacer teleasistencia, teletrabajo, teleenseñanza. Y estamos encantados de tener esta conectividad. ¿Cómo será el despliegue en el 5G? Tiene consecuencias de servicio social que no podemos olvidar. Ahora mismo estamos teniendo 5G realmente en puntos muy concretos del centro de Barcelona y poco a poco se irá expandiendo. Debido a la inversión necesaria, será una red la que cubra todo Barcelona de prestaciones inicialmente reducidas, simplemente por cuestiones económicas. Está el tema de la conectividad rural, de la conectividad de todo el territorio. Cubrir absolutamente todo el territorio requerirá un modelo de despliegue y unas tecnologías que posiblemente no están listas todavía. En algún momento daremos cabida en el 5G, por ejemplo, a los satélites. Es posible que sea necesario satélites para cubrir absolutamente todo el territorio. Pero antes de llegar a ese extremo, tenemos que cubrir y hacer llegar la fibra a típicamente todos los municipios, a todos los centros. A partir de ahí podemos desplegar 4G y podemos desplegar 5G. El proceso de aprobación de la instalación de una antena debería ser algo muy habitual y debería agilizarse si queremos realmente que la conectividad no sea un problema que genere brechas sociales. Las brechas de recursos, de nivel de renta necesario para tener la conectividad también es un tema que tenemos que examinar. Hemos visto una primera generación de móviles que tiene precios altos, evidentemente, inicialmente cercanos o sobrepasan los 1.000 euros. Rápidamente irán bajando porque ya hemos dicho que las economías de escala de la movilidad no tienen precedentes en la producción de nada a escala mundial. Por lo tanto, es de prever que en algún momento los smartphones se abaraten rápidamente a niveles que hagan que las brechas de renta se vean muy, muy reducidas. Pero seguirán existiendo. Es algo que tenemos que ver, igual que podemos empezar a hablar de bonos de conectividad para el hogar, tendremos que a lo mejor empezar a hablar de bonos de conectividad sin más. Hemos visto con el mundo 4G cómo se difundían los planes de conectividad en los que nos daban televisión, streaming, conectividad fija, cada vez menos útil, a lo mejor o menos más gente prescinde de ella, varios móviles. En los pilotos que hacemos de 5G en Mobile World Capital en cooperación con los operadores, el mundo rural nos pide ahora planes, por ejemplo, para desplegar en el mismo plan, un agricultor puede desplegar sensores para un campo, para un viñedo, para unas vacas, por ejemplo. Veremos aparecer también nuevos modelos de negocio. La tarifa por volumen de datos en algún momento pasará a la historia. No es posible ya. Mi hijo, que es gamer y que sabe perfectamente lo que es la latencia de la red y lo que importa, está deseando tener 5G en su móvil, pero utilizaría las tarifas que tenía ahora en cuestión de un día o 2 días si tuviera acceso a 5G. Por lo tanto, las tarifas serán planas. 5G tiene una respuesta técnica a esto, porque lo que permite también 5G, igual que 3G y 4G, es abaratar el precio, el coste para los operadores de llevar 1 megabit hasta los teléfonos y llevarlo de vuelta, se ha reducido de manera drástica. Es algo que nosotros, los usuarios, a lo mejor no vemos, pero los operadores sí ven, y es una de las razones por las que hemos visto prosperar el mundo del vídeo y el mundo 4G. Por eso ha sido posible. Vamos a tener que abaratar, y 5G está ahí también de puertas para dentro de las redes para abaratar el coste del megabit por segundo que va a acercarse. El horizonte del despliegue de 5G en el territorio, más allá de los comienzos similares a los de 4G, cómo será la implantación en el territorio, es algo que tenemos que hacer entre todos. Inicialmente,
será parecido al de 4G. Estamos acostumbrados a un despliegue de 4G que es el mejor esfuerzo que se puede hacer. Se despliega allí donde hay negocio. La cobertura, todos sabemos que a lo largo de las carreteras es, bueno, pues la que buenamente se pueda tener. La fiabilidad es muchas veces heredada de un mundo donde la voz mandaba y donde los datos, una vez que nos movemos fuera de los centros de las ciudades y de los grandes ejes de comunicación, es más dudosa. Estamos viendo que 5G se empieza a prototipar y a evaluar en territorios. El territorio, por ejemplo, de la frontera entre Cataluña y Francia, pues es un buen ejemplo. Pero un corredor mediterráneo, un corredor entre Galicia y Portugal también está en estudio y en las primeras pruebas. Necesitamos esa conectividad a lo largo de los ejes de comunicación. No estamos ya hablando de una conectividad de área, sino una conectividad rectilínea. El modelo de negocio para esa conectividad rectilínea es algo que está en estudio, que tenemos que hacer todos. En lugares como Estados Unidos se está jugando y evaluando usos del espectro completamente nuevos. 5G también es el uso y la posibilidad de redes privadas. Desplegar una red privada en una fábrica. Esa posibilidad existe en España, pero existe acudiendo a un mercado secundario del espectro y a una alianza con un operador. No tenemos la reglamentación que se ha inicialmente puesto en marcha en Alemania, por ejemplo, de poder tener redes privadas y espectro privado. Es algo que habrá que en algún momento ver si realmente es necesario o no. Habrá que primero ver cuáles son los planes de inversiones de la industria, de la conectividad, de las fábricas, de los centros logísticos. Esto es un barrido de 5G por su fase inicial. Y una visión que he intentado ser sincera explicando todo lo que pensamos que va a suceder, pero también todo lo que no sabemos cómo va a suceder. Hay algo, es un tema, la conectividad ya en el que la industria, los ayuntamientos, los ciudadanos tienen muchísimo que decir. Hay que empezar a hacer las reglas de la nueva conectividad 5G entre todos. Casi prefiero dejarlo aquí y dejar paso a preguntas o a la mesa redonda. Creo que podemos dejar la introducción aquí. Muchas gracias Federico por tu exposición. La verdad es que has cumplido con el objetivo que teníamos, que era tener una visión general de la situación del 5G. No lo he comentado al principio, Federico Ruiz lo he comentado que era director del Observatorio Nacional 5G, es ingeniero de telecomunicación, ha trabajado en distintas empresas desde el punto de vista de impulsar la investigación y el desarrollo, la creación de startups y nuevas líneas de negocio en este ámbito, y también ha trabajado ha sido experto en la Comisión Europea en distintos ámbitos, por ejemplo, en el ámbito espacial. Esto lo digo porque ahora cuando presente al primer ponente hay un punto de coincidencia entre los dos. Federico estará siguiendo el debate y, por tanto, estará también receptivo a propuestas, a preguntas y a comentarios que nos hagáis llegar desde las personas que estáis siguiendo la jornada. Passem ara ja a la taula rodona. Tal com deia, passem d'un enginyer de telecomunicacions a un altre enginyer de telecomunicacions en un lloc que estem, que és el Col·legi d'Enginyers de Camins, però confio que això no generi cap conflicte de corporativismes. De fet, la visió que volem donar avui, justament el que volem, tornem a dir, que integri aquesta visió de la telecomunicació, per tant, de la tecnologia, amb la visió del territori i de la infraestructura. A la taula rodona tenim, com podem veure a les seves pantalles, 4 ponents, que són d'esquerra a dreta, el Joan Mas d'Eurecat, ara explicarem una mica més de detall el seu perfil, la Marta Continente, al centre de la taula, de l'Ajuntament de Barcelona, que és la gerent d'innovació i transició digital de l'Ajuntament de Barcelona. A la seva esquerra hi ha l'Andreu Francisco, que és director general de LocalRed, i a l'extrem esquerre de la taula el Joan Cervera, que té un doble barret, després el comentarem, que és director general de Xarxa Oberta a Catalunya i també director de negoci de Cellnex a Espanya.
Comencem la taula rodona. Ara es tractaria d'anar posant més elements sobre la taula en aquest marc de debat sobre el territori i les infraestructures. També en aquest ordre anirem fent les intervencions. Us adreçaré una pregunta a cadascú i en 10 minuts, un temps així, demanarem als ponents que la mirin de respondre i després entrarem en debat entre nosaltres i també a través de la xarxa amb preguntes o comentaris que ens puguin fer arribar les persones que ens estan seguint. El Joan Mas, que és, tal com deies, enginyer de telecomunicacions, també com ho és el Federico Ruiz, i també, com el Federico Ruiz, ha estat molt vinculat, en el seu cas molt vinculat, amb el món aeroespacial. De fet, va estar vivint i treballant a Holanda a l'Agència Espacial Europea bastants anys. Després va tornar a Catalunya i aquí a Catalunya va seguir treballant en aquest àmbit, en l'àmbit aeroespacial, diguem, però avui el tenim aquí com a responsable de la Divisió de Tecnologies Digitals d'Eurecat i ens interessa la seva visió perquè treballa justament tot el que és la part de Big Data, intel·ligència artificial, indústria 4.0. La pregunta jo li volia adreçar al Joan Mas, va una mica en relació amb alguns dels elements que hem comentat a la introducció. De vegades pot haver-hi la temptació de pensar que el 5G és simplement una tecnologia d'accés a través del nostre telèfon mòbil per accedir a continguts audiovisuals, d'oci, a velocitats inimaginables, i això és així, però justament el que volem és d'alguna manera obrir la perspectiva del 5G com una eina clau per al desenvolupament de la competitivitat de sectors productius, com pot ser la indústria, com pot ser el sector agrícola, com pot ser el comerç, com pot ser la logística, etc. Llavors ens agradaria, Joan, que en aquest sentit si ens pots comentar una mica, reforçar aquesta idea, si és així, que entenem que sí, i explicar-nos una mica quines grans transformacions pot haver-hi en aquests sectors productius gràcies al 5G. Moltes gràcies. Primer de tot, gràcies per convidar-me i a l'Institut Cerdà per donar-me l'oportunitat d'estar en aquesta taula. Una mica responent a la teva pregunta, jo ara en aquests moments, des d'Eurecat, que és un centre tecnològic i que és un centre on intentem desenvolupar tecnologies molt aplicades, sobretot amb impacte a la indústria, m'agradaria començar dient que nosaltres no som uns experts ni treballem en el desenvolupament de les tecnologies 5G en tot el seu àmbit, des dels aspectes de telecomunicacions, radiofreqüència i de més. El que passa és que sí, estem molt interessats com a usuaris, com a potencials usuaris del 5G, de poder descobrir, de poder veure quines són aquell tipus d'aplicacions, quines són aquell tipus de casos d'ús en els quals el 5G ens aportarà tots aquests avantatges que aquesta nova tecnologia ja comença a oferir. És cert, el 5G no és només un element per utilitzar en el món de les telecomunicacions tradicionals i sobretot per fer que puguem descarregar-nos pel·lícules en els nostres mòbils o en les nostres tablets d'una manera molt més ràpida com ho estem fent ara en aquests moments, sinó que des del nostre punt de vista el gran punt del 5G o el factor transformador del 5G serà quan trobem aquelles aplicacions en el món de la indústria, en el món de l'aplicació. Tot això nosaltres ho emmarquem en el context global del concepte de transformació digital en la indústria, que des del meu parer hi ha molts elements que influeixen i que tenen impacte en aquesta transformació digital, però bàsicament hi ha dos elements clau. Un és la digitalització i l'altre és la connectivitat. Aquests dos factors són els que permeten aconseguir aquesta transformació digital o aquest pas al model de la indústria 4.0, que és la transformació digital quan la parlem o si ens conscrivim en el món de la indústria. La digitalització està íntimament relacionada amb la sensorització i, per tant, la sensorització està íntimament relacionada en ser capaços de captar informació provinent dels processos de fabricació, dels processos físics en els quals la indústria està treballant, per portar-la en el món digital i a partir d'aquí poder-la processar i poder-la fer coses molt interessants. Però necessitem la connectivitat. El 5G, de fet, és un element addicional de la connectivitat que tenim avui en dia. Avui la majoria de les indústries utilitzen altres eines de connectivitat, el Wi-Fi, 4G, etc., i són capaces de fer coses i coses molt interessants en el món de la transformació digital. Llavors, la gran clau és trobar quines són aquelles aplicacions industrials per les quals
les prestacions, les noves prestacions que s'han comentat, doncs, de rapidesa, baixa latència, capacitat de processament de gran volum d'informació, realment poden gaudir o necessitaran aquestes prestacions tecnològiques per donar un salt important, un salt que sigui realment valgui la pena utilitzar aquestes tecnologies. I des del nostre punt de vista, tots els processos que estan relacionats o que necessitaran processament en temps real, com poden ser processos relacionats amb guiatge de sistemes d'automatització que necessitaran temps real, guiatge de robots a dintre d'una fàbrica, processos d'aquest estil on són els processos clau on el 5G segurament donarà aquest avantatge competitiu i aquest fet diferencial respecte a les tecnologies que tenim avui. Però no és fàcil de trobar. O sigui, nosaltres des d'Eurecat fa temps que hi estem intentant buscar aquestes aplicacions clau. Nosaltres estem també en contacte amb moltes indústries i no és fàcil de trobar perquè encara avui en dia molts d'aquests processos d'alguna manera encara no s'ha demostrat o encara no és crític la seva necessitat per adoptar aquestes tecnologies. Un altre element que s'ha comentat, i ho ha comentat el ponent anterior a la part final, és com aconseguim que el 5G arribi a les empreses. S'ha comentat al final que, degut a temes regulatoris, doncs Espanya avui en dia encara no és possible de tenir d'una manera relativament senzilla xarxes privades que et permetin implantar un 5G a la teva empresa. Nosaltres, justament ara en aquests moments a Eurecat estem avaluant i estem mirant la possibilitat de poder fer instal·lacions d'aquest estil per poder-les utilitzar des d'un punt de vista de recerca, des d'un punt de vista d'investigar quines són aquestes aplicacions industrials que quedaran beneficiades d'aquesta capacitat tecnològica del 5G i creiem que és important tenir en compte aquests factors perquè a darrere hi ha una inversió, s'ha de fer una inversió en equipament, s'ha de fer una inversió en equipament de radiofreqüència que en aquests moments no existeix perquè utilitza protocols i utilitza uns equipaments i uns instruments diferents al que estem utilitzant fins ara i són inversions que s'han de mirar amb una mica de compte i sobretot pensar el retorn de la inversió que podrà tenir la indústria. I bé, suposo que al llarg de la sessió aniran sortint punts per comentar, però una miqueta aquesta seria la meva introducció al tema des de la visió que en tenim a Eurecat. Gràcies, Joan. Aquest és un parell d'idees que després potser hi podem entrar amb una mica més de detall, que és, això que comentaves, la dificultat, o que encara no és fàcil, o potser a les empreses, la indústria, li falta un punt encara de maduresa en implementar aquestes tecnologies i adaptar els seus processos en aquest àmbit, i després la qüestió de les xarxes privades, que també són elements, és a dir, barreres que s'han d'anar resolent. Donem pas ara a la següent ponent. La següent ponent és la Marta Continente. La Marta Continente és la gerent d'innovació i transició digital de l'Ajuntament de Barcelona. És una persona que abans és llicenciada en Ciències Econòmiques, també té estudis en Ciències Físiques, havia treballat també com a directora de Comunicació i Sistemes d'Informació de l'Ajuntament, té per això també altres experiències en l'àmbit de l'administració relacionats amb àmbits que aparentment podrien semblar diferents, però que segur que també hi tenen connexió, com pot ser serveis d'atenció ciutadana i comunicació, i després en el món de la cultura. També ha treballat en el món de la cultura, també des de l'administració pública, que també és un sector que el 5G també segur que hi té algun efecte. El que li volíem preguntar a la Marta Continente va més en el sentit de dir, bé, això ara quan ho portem a un terreny com una ciutat com Barcelona, una ciutat on la tecnologia és un element important i fort de la ciutat, una gran ciutat, com ha de ser la implantació d'aquesta tecnologia i de les infraestructures en el territori, en la ciutat, a través de quins procediments implantarem aquestes infraestructures? Un estudi que vam fer a l'Institut Cerdà, que posava de relleu un element conegut i que també el Federico Ruiz també s'hi ha referit, que és la idea que per donar un servei de 5G, per donar aquesta cobertura, caldrà una xarxa molt densa d'infraestructures, una xarxa jerarquitzada amb grans infraestructures, macrocels, però també petites infraestructures, petites antenes, les microcels, que s'hauran de localitzar
de manera propera al ciutadà, potser, per tant, aprofitant l'espai públic, i per tant aquí és on la pregunta va en aquest sentit, és a dir, els ajuntaments, com a els responsables de la gestió, l'organització i propietaris al capdavall de l'espai públic, quin paper poden tenir de cara a aquesta implantació del que sembla que pot ser una xarxa densa de moltes antenes. Endavant, Marta, si vols contestar això. Bueno, jo crec que hi ha un primer element a tenir en compte. Si Barcelona vol ser competitiva al món, té que estar a l'alçada del que estan plantejant-se o ja estan tirant endavant altres ciutats. Per tant, té que ser competitiva amb el món del 5G i té que córrer, té que accelerar aquest desplegament perquè volem captar empreses, perquè volem captar talent i això passarà si estàs ben equipat. Si no, no passarà. Per tant, com a ciutat, jo crec que el primer és això. Per tant, nosaltres estem per facilitar el que calgui i ajudar perquè pensem que és una gran necessitat. Com a número 1. Número 2. Com veiem una mica el desplegament? L'espai públic és de tots i s'ha de construir entre tots. I ens preocupa que un desplegament del 5G es pugui fer desordenat, en el sentit que li posem a la ciutat més elements dels que serien necessaris per desplegar. Per tant, nosaltres sempre hem fet una crida a posar-se d'acord, a compartir, a trobar models que permetin que aquest desplegament es faci no cada operador pel seu compte, sinó d'una manera coordinada i, per tant, que busquem economies d'escala per fer això ben fet. Barcelona, l'espai públic l'ha defensat sempre des del Barcelona Posa't Guapa, mira si parlo de fa d'anys, buscant realment que la ciutat tingués un ordre, tingués un urbanisme i per això cal fer un desplegament que sigui realment pensat, etc. Per tant, en aquest sentit, nosaltres sempre fem una crida a trobar una manera de fer les coses que protegeixin la ciutat, sabent que volem i que és imprescindible que la ciutat sigui competitiva en aquest terme. Després em diràs, bueno, i com a Ajuntament, nosaltres pensem que tenim un actiu, malgrat algunes vegades algunes companyies diuen, bueno, no us penseu... Sí, la història ha fet que Barcelona tingui una xarxa pròpia, perquè l'any 80 va haver una gent que es va dedicar a tirar fibra, l'any 90 sobretot, i la xarxa que relliga els equipaments públics que avui tenim, els edificis, els centres cívics, els museus, les biblioteques, etc., és una xarxa que té valor i que nosaltres pensem que aquesta xarxa ha de servir també per ajudar a aquest desplegament. Però com ens imaginem que hauria de ser l'ús del 5G pels serveis municipals? Nosaltres ens hem plantejat 6 parts de 6 projectes, digue-li com vulguis, de com creiem que cal tirar endavant això. D'una banda, pensem que aquesta xarxa, que és un actiu, s'ha de combinar amb una part de ràdio i que, per tant, caldrà acordar amb els operadors de ràdio que ens donguin aquesta utilitat, que trobem una manera, i també amb els operadors de telecos, que són els que tenen els cores per poder connectar-se a nivell d'això. Per tant, tornem a invocar a trobar una manera de coordinar energies per fer aquest tipus de xarxa que ens permeti ser també competitius amb els serveis públics, perquè al final jo sempre dic que la tecnologia el primer que ha de posar per davant és per què serveix. I després, a partir d'aquí, posar-nos a fer-ho. O tenim clar per què serveix el 5G, que ens pot permetre tenir uns serveis de seguretat molt millors, augmentar els serveis de mobilitat, els serveis socials i les rutes infantils, poder-les tenir diferents. És a dir, ens permet infinitat de coses. Si no penséssim això, tampoc pensaríem que afegiria valor. Per tant, el primer nivell que pensem és la xarxa. Hi ha un segon nivell que són la possibilitat de crear una xarxa dedicada, que l'slicing, que és una opció que permet el 5G, ens permeti crear, com en un llibre té diversos fulls, ens permeti crear
xarxes especialitzades per diferents temes. Nosaltres pensem que la seguretat és clarament una. Avui tenim el rescat, però ahir casualment fèiem una reunió amb Guàrdia Urbana i bombers i els hi demanàvem què necessitaríeu vosaltres? I la veritat és que jo, que sóc l'animadora, em va desbordar la quantitat d'idees que ells tenien com a necessitats a nivell de comunicacions per tirar endavant tant la xarxa com Guàrdia Urbana com la de bombers. És a dir, que realment tenien pensat moltíssimes coses que es podrien fer i que ens permetrien tenir a disposició. Però hi ha una altra xarxa, que és la xarxa més de sensors, i una altra xarxa, que és la dels treballadors públics, que avui treballen al carrer i que treballen amb tauletes, treballen amb elements... És a dir, que ens podem plantejar amb un inici, lògicament, plantejarem una part inicial, però el que tenim al cap una mica és anar treballant en aquest sentit per buscar també la productivitat i l'especialització. Per què? Perquè cada xarxa pot tenir unes funcionalitats diferents i, per tant, les aniríem a buscar en funció de les necessitats que cada un dels col·lectius pugui tenir. Un tercer nivell seria la computació distribuïda. A nosaltres, a l'espai públic, amb l'Edge i amb tecnologies de proximitat, realment ens interessa aproximar al màxim al carrer, al màxim a l'espai públic, per vincular-ho amb el núvol, clar, però els elements que permetin agilitzar la computació el més àgil possible. I quan parlem d'enllumenat i quan parlem de sensors a l'espai públic, quan més proximitat tinguem de computar les dades que obtinguem, més capacitat tindrem per fer-ho millor. La quarta variable, ja ho hem parlat, és la sensorització. Nosaltres vam treballar, quan hem parlat del Centilo, que és una solució que nosaltres vam disposar en software lliure i que hi ha molts ajuntaments, l'han adoptat, amb LocalRed tenim una col·laboració amb la Diputació de Barcelona que s'han anat utilitzant, però ens agradaria disposar d'un Centilo més especialitzat en el 5G, que permeti també ajudar a que els sensors, que realment el 5G moltes vegades jo me l'imagino, és a dir, el que sempre hem parlat de sensors per a la via pública, nosaltres a les platges tenim desplegats temes de sensorització, és a dir, realment el medi ambient, per moltes coses, el fet de poder posar en el punt que s'està desenvolupant això la comunicació, la capacitat de connectivitat, jo crec que ens pot ajudar a multiplicar tot l'IoT, tot l'internet de les coses. No podia ser d'altra manera. Al 5è nivell veiem que hi ha el tema de ciberseguretat, s'ha posat en perill en aquest últim temps, jo crec que l'últim any hem patit molts problemes de seguretat, per tant cal garantir que el nivell de protecció d'aquestes xarxes que puguin estar més dedicades a serveis de seguretat cal treballar-lo amb molta finesa perquè pugui donar resposta a tot això. I amb el que estem ara treballant és amb els pilots. Parlàvem de l'eslicing des de la dedicació de xarxes, però nosaltres estem ja començant, perquè el que deia el company, efectivament, quan no tens alguna cosa és molt difícil pensar com ho utilitzaràs. Per tant, comencem a donar voltes a quines aplicacions posaríem en aquestes xarxes per poder-les usar d'una manera més extesa i més... Us deia, de la Guàrdia Urbana, amb Celnex vam fer un projecte i en MàsMòbil que vam fer un seguit de projectes a Barcelona, de pilots, i hem començat a treballar amb el tema de seguretat, tenim amb la Xal, tenim un projecte amb el mercat de la Boqueria, en tenim diversos, però la nostra obsessió és com usar les coses. Ara em recordaves, quan parlaves de... hem de buscar... Quan miràvem el mòbil, l'any 2002, dèiem hem de trobar la killer application, i quan ara et trobes i veus el WhatsApp,
dius, mira, sí que es va acabar trobant. Doncs, bueno, jo crec que ara estem fent aquell recorregut amb una escala de moltes dimensions, on ens permetrà tenir molts nivells, aquest 5G, i on nosaltres hem de tenir l'ambició, jo crec, intel·lectual i científica, per acabar arribant a aquestes utilitats que t'arriben quan tens la disponibilitat, però que també t'exigeix a tu revisar la manera en què estàs fent les coses. Això seria un esquema ràpid i jo crec que potser... És que ara, com no he mirat els minuts, igual ja... És això? Gràcies, Marta. Complert perfectament el temps. Després també tornarem a fer-te alguna pregunta respecte a això. Al final, com que acabarem parlant de la infraestructura, la part aquesta de dir, bé, aquesta infraestructura com es posa en el carrer, quins reptes tenim. Però per seguir una mica la dinàmica de la taula, ara li donem la paraula a l'Andreu Francisco, que és director general del Consorci Local Red, que també ens pots, Andreu, al començament, si ens pots explicar molt breument què és, des de fa una mica més d'un any, si no tinc mal entès, director d'aquest consorci. Ell és llicenciat en Administració i Direcció d'Empreses i ve també del món públic, polític, quasi, és a dir, fou alcalde d'Alella durant molts anys, 15-16 anys, 16 anys. Per tant, coneix perfectament una de les qüestions que també ens interessen avui, que és la problemàtica com les administracions, ara hem parlat en el cas de l'Ajuntament, com les administracions locals han d'acollir això. En el cas, per això, de l'Andreu, clar, el que ens interessa, una mica venim de parlar de Barcelona, una gran ciutat, diguéssim, amb unes necessitats, però també uns potencials, per tant, un àmbit amb molta demanda, probablement. Aquí hi ha una preocupació, que també ha sorgit abans, i el Federico Ruiz també s'hi ha referit, de la hipòtesi de pensar el desplegament del 5G anirà traccionat per la demanda, és a dir, la demanda serà la que manarà a on s'ha de desplegar abans, i això ens porta una mica al repte de veure com el territori, és a dir, el que de vegades parlem de territori en el sentit de dir el que no és la gran àmbit metropolità, les zones menys denses, les ciutats o les viles més mitjanes, petites, l'entorn rural, com el territori ho pot fer, com pot accedir a aquests serveis, com ho hem de fer, perquè justament una de les possibilitats que ens dona el 5G, un dels potencials que té, és ajudar a homogeneïtzar serveis. És a dir, que independentment d'on visquis, on treballis, on tinguis el negoci, on tinguis el teu lloc de treball o la teva residència, puguis accedir als serveis que ofereix el 5G. El 5G, per tant, d'una banda és una oportunitat, però també ens genera aquest risc de la bretxa digital. Llavors, Local Red, l'Andreu Francisco, la pregunta seria justament en aquest sentit, és a dir, des de Local Red, des de la teva experiència, què creieu que cal fer perquè aquesta implantació del 5G sigui el més homogènia possible al territori i, per tant, que no es produeixin aquestes diferències de serveis? Bé, doncs, moltíssimes gràcies per convidar-me. El Consorci Local Red neix a meitat dels anys 90 com a la visió d'unes persones del món local que veuen que quan arriba la telefonia mòbil, internet es comença a popularitzar, la fibra òptica es comença a desplegar, veuen que el món local veuen que això transformarà la nostra societat, que transformarà els nostres municipis i veuen que el municipalisme, el món local, necessita una eina que la pugui acompanyar, donar el suport en el que en aquell moment anomenàvem les TIC. Al llarg d'aquests anys hem anat acompanyant els ajuntaments i ara, en aquests moments, ens trobem davant del repte d'aquest desplegament del 5G. Crec que hi ha una primera premissa que crec que hauríem de compartir i que des de Local Red l'hem defensada al llarg de tots aquests anys, que és que el que anomenem el territori, és a dir, tots els municipis han de poder tenir una connectivitat d'alta capacitat. I això ha de ser un objectiu de país i aquesta connectivitat d'alta capacitat ha de poder ser amb fibra o amb la tecnologia 5G que ara ens dona aquesta oportunitat. Però bé, la situació actual, la preexistent en aquest aterratge de la 5G, és que en una part molt important del país tenim problemes de cobertura de telefonia 3G i 4G i tenim alguns punts o alguns pobles que no tenen cobertura de mòbil, no són molts, però encara són una realitat i que la fibra òptica
no arriba a data d'avui fins a tots els municipis. A més, hi ha molts municipis on aquesta fibra òptica no arriba. També s'ha de dir que existeix una conscienciació que és prèvia a l'aterratge o a l'arribada de la Covid, que és que els alcaldes i alcaldesses de les comarques d'interior, dels municipis aquests més petits, ja tenien clar que aquesta connectivitat d'alta capacitat, l'arribada de la fibra òptica, podia ser el punt d'inflexió per tal de poder retenir habitants, gent en els seus municipis, per poder-ne recuperar i, per tant, per poder garantir aquesta supervivència com a pobles. La Covid el que ha fet ha estat intensificar aquesta consciència i posar damunt de la taula de tothom que aquesta connectivitat no es pot limitar en els pobles o en les zones més poblades, sinó que hem d'aspirar, sense renunciar-hi en cap cas, a poder aconseguir una cobertura el més extensa possible que arribi a tots els municipis. Existeix una estratègia conjunta de país amb la Generalitat, les Diputacions i amb el suport de Localret de poder fer arribar una xarxa de fibra òptica neutra a tots els municipis de més de 50 habitants, és a dir, és arribar amb fibra òptica a pràcticament tot el país, fins a un punt, que és que després hi hauran d'haver-hi operadors que puguin fer desplegar aquesta última milla, però que la realitat a data d'avui és que els petits i mitjans operadors estan fent una feina molt important a l'hora d'acostar la fibra a moltes de les persones que viuen en aquests municipis més importants. I també, i abans de passar a parlar del que seria el 5G, s'ha de reconèixer que les línies d'ajuts PEVA que ha llançat, que l'Estat va llançant, i aquesta última que l'ha llançat territorialitzada, per aquest 2021-2022, en l'operadora que li han donat, vull dir que ha estat adjudicatària de les demarcacions de Lleida, Tarragona i Girona, permetrà arribar fins a 100.000 llars noves que no estan cobertes molt principalment en aquests municipis que queden lluny de les grans operadores. Per tant, estem en un camí que en l'àmbit de la fibra òptica, en aquest mitjà termini 2023-2024, puguem arribar bastant a tots els municipis, però clar, de les 5G, amb la notícia que abans s'ha comentat, que al principi de les línies estratègiques de l'Estat per al 5G, jo crec que hi ha una de les propostes que han fet, jo crec que ens generen, com a mínim a mi em generen un cert neguit, o em genera un neguit, perquè l'objectiu és arribar a cobrir el 75% de la població. El 75% de la població de Catalunya amb les àrees metropolitanes és el que arribem a cobrir. I ens trobem, allò com a dada, que 594 dels 947 municipis de Catalunya tenen menys de 2.000 habitants. I aquí, si li posem que són 142 més, estan entre els 2.000 i els 5.000. És a dir, que tindrem vora entre 650 i 700 municipis que si la cobertura de 5G només arriba a aquest 75%, no tindran cobertura 5G. I això el que genera és una inequitat de la que ja fins al moment aquesta ciutadania està patint perquè perden possibilitats. Aquesta possibilitat, o sigui, aquesta realitat, jo crec que l'hauríem d'intentar revertir amb una estratègia de país, perquè aquest desplegament del 5G és el que hauria de ser l'oportunitat per reduir, eliminar, segurament és utòpic, però reduir al mínim l'escletxa digital per lloc de residència. Perquè és que, a més, com a país, ens interessa que tot el país, tot el territori estigui habitat per una qüestió
estructural de país i de manteniment de tot l'entorn que no es podem permetre el luxe d'abandonar. Aleshores, nosaltres ara estem finalitzant l'elaboració d'un informe que és encarregat per la Generalitat en l'Associació d'Enginyers de Telecomunicacions de Catalunya, la gent de Telecoms.cat, que l'estem elaborant conjuntament sobre aquests reptes i oportunitats del 5G en els municipis, i vam llançar una enquesta per conèixer una mica les percepcions dels municipis i veure com afrontaven aquest possible aterratge del 5G. Aquí van participar vora 450 municipis, la qual cosa està prou bé. Jo crec que algunes de les dades que volia apuntar és que, en fi, en principi, un 90% de les persones que van contestar aquestes enquestes n'havien sentit a parlar del 5G. Hi havia, en un 80% d'aquestes persones, ho veien amb unes expectatives positives, sobretot de millora de connectivitat. És que del 5G s'espera que es pugui produir una millora en la connectivitat. També vàrem voler preguntar, que jo crec que és la vam voler introduir com a pregunta pels ajuntaments de menys de 40.000 habitants, si estarien disposats a invertir per tal que el 5G es pogués desplegar en el seu municipi. I aquí vam tenir una resposta del 53%. És a dir, hi ha és tan clara la necessitat d'aquesta connectivitat que des de la responsabilitat pública hi ha aquesta predisposició a fer el que es pugui per tal que el 5G pugui arribar en aquests municipis. També vàrem fer, i amb això ja deixaria de donar dades de l'enquesta, vam demanar quina era l'actitud de part dels ajuntaments de cara a poder fer proves pilots o no amb el 5G. I d'aquests gairebé 444 municipis, n'hi van haver 88 que van mostrar la seva predisposició a poder elaborar alguna prova pilot de 5G des del seu ajuntament o amb el seu ajuntament, i n'hi havia 9 que ja n'estaven duent a terme. El que està clar és que l'objectiu, i un objectiu de país, ha de ser la cobertura ubíqua de 5G a tot el territori. Jo crec que aquesta ha de ser l'aspiració, i si l'objectiu de l'Estat, vull dir que és encomiable, i l'Estat espanyol s'estan invertint recursos, però jo crec que des de Catalunya hauríem d'aspirar a poder ampliar aquesta cobertura per poder donar el màxim de cobertura a tot el territori, aconseguir de determinar una estratègia des de les administracions, igual que tenim una estratègia per fer arribar la fibra òptica a tots els municipis, també hi ha d'haver aquesta estratègia per poder arribar a ampliar la cobertura de la tecnologia 5G a tots els municipis, i aquí s'haurà de veure si aquesta aportació dels fons europeus dels Next Generation poden ser una oportunitat o no per poder travar aquesta estratègia, perquè com a país i des de la responsabilitat política del país no podem negar aquesta cobertura de 5G en la immensa part del territori, i en això és en el que hem de centrar els esforços perquè, des de la iniciativa privada, que és la que lidera aquests desplegaments, arribaran fins on creguin. S'han de travar aliances segurament públic-privades per tal que aquest desplegament arribi a tots els racons del nostre país. Gràcies, Andreu. Ara passem a parlar amb en Joan Cervera.
Més fa gràcia perquè l'Andreu està acabant dient que veurem la iniciativa privada fins on pot arribar. Justament tenim el Joan Cervera, que és també enginyer de telecomunicacions per la Universitat Politècnica, i el tenim aquí d'una banda com a director de negoci de Cellnex Espanya, per tant, empresa justament que el seu àmbit de treball és desenvolupar, implementar, gestionar infraestructura de telecomunicacions. El Joan Cervera sempre ha estat vinculat al món de les telecomunicacions durant més de 20 anys treballant en l'àmbit de les telecomunicacions en diverses posicions i també en diferents empreses. També va estar a l'administració pública, també té aquesta doble visió que pot ser interessant. De fet, en el centre, en el CETITI, el Centre de Telecomunicacions i Tecnologies de la Informació de la Generalitat, on allà es va desenvolupar un projecte d'operador neutre, que és Xarxa Oberta Catalunya, del qual ell també n'és director. Per tant, Joan, tens aquest doble barret com a director general de Xarxa Oberta Catalunya i director de negoci de Cellnex. Joan, estàs al capdavant d'un operador neutre públic, que és Xarxa Oberta, diguem. Federico Ruiz també ha parlat de la figura de l'operador neutre. Explica'ns, des de la visió d'una empresa com Cellnex, que és el responsable de les infraestructures, quin creieu que ha de ser el model d'implantació de la infraestructura per donar resposta també a aquestes expectatives que han anat sortint de la indústria o dels sectors econòmics d'una ciutat com Barcelona, del territori? Quin creieu que ha de ser la manera de desenvolupar aquestes infraestructures, tenint en compte que són unes inversions importants, tenint en compte que Cellnex és una empresa privada? Com creieu que s'hauria de fer perquè, a més, pugui donar servei, en aquest sentit també d'homogeneïtat i arribar al màxim possible, però que també tinguin un mínim impacte en el territori, en el sentit també d'integrar-se en l'entorn? Bona tarda, Lluís, i gràcies a tots els ponents i al Cercle i a l'Institut Cerdà per convidar-nos a Cellnex. Jo crec que, com bé has dit, m'ha anat bé ser l'últim de la ronda perquè al final puc recollir una mica des de la visió més tecnològica del Federico, la part més de negoci, la part més urbana i la part més de territori. Ja em serveix això. Jo voldria fer una reflexió que crec que el Federico també n'ha fet, que jo crec que és d'on venim, on estem ara i quins són els reptes a futur. Llavors, si tirem 20 anys enrere i parlàvem això de la telefonia mòbil, que era la capacitat de poder parlar de mobilitat. Jo crec que ara hem passat diferents onades d'evolució, del 2G, al 3G, estem al 4G, i ara tenim el repte del 5G aquí a tocar. Hem d'entendre una mica com s'ha comportat el mercat i què és el que ha estat passant, perquè això ens donarà context a quina és la situació i quin rol pot jugar un operador neutre o les infraestructures dintre d'aquests desplegaments. Llavors, jo crec que els operadors, l'any 2000, amb el 2G, hi havia una clara competència en infraestructures. Us recordeu sobretot a les ciutats o als pobles, aquell desplegament massiu d'antenes, perquè la telefonia mòbil era la gran innovació. I a poc a poc aquesta competència, que va passar de la veu a les dades i a dia d'avui és en el servei, jo crec que hi ha hagut una evolució clara, ha impactat molt els operadors. Els operadors han tingut que fer front a moltes inversions durant aquests anys i això ha condicionat els desplegaments. El fet que no hi hagi un desplegament coherent, que hi hagi gaps de cobertura en zones rurals, que hi hagi una sobremassificació d'infraestructures mòbils en zones urbanes, aquest desplegament no coherent, no homogeni, ho han patit els operadors i ho estan patint en el sentit que ells no han tingut capacitat d'amortitzar totes aquestes evolucions tecnològiques perquè al final l'usuari inicial de telefonia mòbil, a dia d'avui a mi ja no m'agrada parlar de telefonia mòbil, m'agrada parlar de connectivitat amb mobilitat, que és un altre concepte. És a dir, el de parlar ha passat a un altre nivell. No està disposat a pagar algun servei o vol tenir un millor servei al mateix preu. I això al final ha provocat aquesta poca homogeneïtzació en el desplegament. Jo crec que de cara al 5G no ens podem permetre entre tots que torni a passar això. No té que haver un desplegament massiu a les ciutats, amb deficiències a les zones rurals o als pobles més petits. Jo crec que això ho hem d'evitar. I jo crec que, i aquí ve una mica més la nostra posició com a Cellnex, com a operador neutre d'infraestructures, on jo crec que podem jugar un paper clau.
Els darrers 5 anys, i d'aquí ve una mica més el paper que té Cellnex a dia d'avui dintre del sector, sí que és veritat que els operadors s'han produït unes inèrcies de sharing, de compartició d'infraestructures, on Cellnex ha estat al costat dels operadors liderant aquesta unificació i compartició d'infraestructures. De cara al 5G, el repte ens el trobarem a les ciutats, evidentment, i ens el trobarem a les zones rurals. Jo crec que totes les antenes que hi ha a dia d'avui desplegades podran evolucionar de forma senzilla, però quin és el problema? I el problema a dia d'avui són els serveis. És a dir, estem en una fase de desenvolupament d'una economia, una nova economia en base a aquesta tecnologia. Llavors, els operadors jo crec que estan una mica frenats en el desplegament del 5G. Veureu que darrerament han sortit moltes notícies, Telefònica, farem 5G, però quin 5G estan desplegant? És un 5G no stand-alone, no deixa de ser una evolució del 4G cap a un 5G, però que no hi ha una acceleració clara perquè no hi ha uns serveis que puguin monetitzar les inversions que han de fer aquests operadors. I els operadors tenen clar, és a dir, per una banda han de reduir quina és la despesa o quines són les en infraestructures bàsiques, i aquí és on Cellnex, evidentment, vol jugar aquest paper i juga aquest rol de gestor d'infraestructures, i d'una altra banda ells s'han de verticalitzar. I veureu cada vegada més a premsa noves iniciatives i veureu operadors que fan incursions al sector de la seguretat, al sector de la salut, perquè han de guanyar, és a dir, aquesta posició en el mercat, que els hi permeti, amb uns sectors amb uns serveis de valor afegit, sobre aquestes xarxes 5G desenvolupar aquests serveis. I això provocarà, de forma en cadena, que es desenvolupin aquestes infraestructures. Malgrat això, evidentment, el repte continuarà estant a les zones rurals, evidentment, i després a les zones urbanes en mantenir una coherència i un ordre en el desplegament de les infraestructures, com havia comentat la Marta. Llavors, nosaltres des de Cellnex veiem que el gestor d'infraestructures, el gestor neutre d'infraestructures, pot complir aquesta funció. D'una banda, en les zones més urbanes pot donar resposta a la gestió harmonitzada de les infraestructures i uns desplegaments ordenats. Jo crec que ningú vol tornar a veure a la seva ciutat les 4 o 5 caixes de fibra, ni vol massificat d'antenes que donen el mateix servei. I aquí és on Cellnex es posiciona clarament per poder gestionar aquest tipus d'infraestructures. I després en l'àmbit rural. És a dir, creiem que les iniciatives, i aquí agafo la teva paraula amb el tema de la fibra, i aquí barrejo una mica el meu rol en la part de fibra de xarxa oberta, en la part de la telefonia del 5G, creiem que malgrat les iniciatives subvencionades, els formats PEBA que has comentat, i que ara provocaran que hi hagi 100.000 llars addicionals a Catalunya on hi hagi xarxa de fibra, sempre hi haurà un volum de població, d'unitat molt petita, on la rentabilitat de la fibra no serà justificable. I és aquí on el 5G ha de jugar un paper, ja no com a connectivitat a mobilitat, sinó com a connectivitat fixa per a aquestes zones molt, molt rurals. Llavors, una forma de compaginar, evidentment que la fibra arribi, també és que aquells gaps de població molt petits, aquelles masies, aquelles viles que viuen 15 persones, puguin ser cobertes amb tecnologia 5G. Llavors, requerirà una gestió unificada de les infraestructures, tant de la part de fibra, com ja ha dit el Federico, és a dir, necessitarem fibra per arribar fins a tots els nuclis allà on es pugui, reforçar que totes les antenes puguin disposar d'aquest backhaul, d'aquesta sortida de fibra òptica, i això ens ajudarà també a arribar i a assolir els objectius que marca la Comissió Europea a l'horitzó 2025, que el 100% de la població disposi d'un ample mínim de banda de 100 megabits. Jo crec que ara mateix poder arribar a això passarà una mica perquè hi hagi una figura, nosaltres evidentment defensem aquest model com a operador neutre d'infraestructures per poder liderar aquesta transformació en la gestió de les infraestructures i facilitar el desplegament del 5G. I
crec que una mica és el posicionament de la companyia i és el que us volia transmetre. A part, també, per finalitzar, aquest creixement ordenat dintre del territori també va alineat en temes de transició ecològica. És a dir, el que hem de fer és, si hem de desplegar en zones rurals, si hem de desplegar en zones urbanes, que aquestes infraestructures siguin sostenibles, eficients i alineat amb tota l'agenda, tant l'agenda digital com l'agenda de transformació ecològica. Vull dir que el repte ens ve per dues bandes. I més o menys això és el posicionament que us volia explicar. Moltes gràcies, Joan. Jo la veritat és que a mi m'han sorgit diverses preguntes per tothom. De tota manera, a mi ara m'agradaria tornar-li a donar la veu un moment al Federico Ruiz. Primer per si, Federico, supongo que nos estás siguiendo. Primero por si tienes algún comentario a lo que se ha dicho, pero también porque hay una pregunta dirigida a ti directamente. Aprofito per comentar que qualsevol pregunta, comentari de tots els que ens esteu seguint, doncs el feu arribar a través del xat o a través de les preguntes que permet el Zoom, i així ens permetrà això enriquir el debat. Però tal com deia, li donem la paraula un moment al Federico, porque hay una pregunta que no sé si tú la puedes ver, pero que es, nos preguntan, Manuel Alfajeme, nos comenta que has hablado del modelos de negocio lineales, y nos piden si puedes explicar este concepto un poco más. Bien, me refería al concepto, a la cobertura lineal y al modelo de negocio. Ahora mismo en una carretera básicamente estamos atravesando las zonas de cobertura de diferentes municipios, por ejemplo, diferentes territorios. Entre medias puede haber zonas de no cobertura. A eso es a lo que me refería con, hasta ahora estamos haciendo un despliegue de 3G y de 4G, que es, hacemos lo que podemos, básicamente. La industria hace lo que puede. Lleva la conectividad allí donde hay negocio y buenamente se da servicio a las carreteras que sucede que pasan por ese territorio. Ese modelo ahora, cuando hablamos de pasajes y de trayectorias, tiene que ser repensado para dar servicio y garantía de cobertura y calidad y ancho de banda a toda la vía de comunicación, al AVE, a la línea de alta tensión, al pasillo aéreo, incluso hablando en el futuro de drones, o en el pasillo fronterizo con Portugal o con Francia. Y eso hay que pensarlo. ¿Quién garantiza eso y cómo se monetiza ese servicio? Pero si tienes algún comentario de alguna cuestión que se haya comentado en la mesa, yo creo que algunos de los temas que tú has mencionado se han desarrollado un poco tanto en el ámbito de las actividades económicas como justamente la idea esta de hasta dónde podemos llegar en la cobertura del 5G. La idea es del 75% de la población. Esto traducido en digamos, superficie territorial y municipios servidos, ¿cómo se puede hacer desde tu punto de vista para que se pueda llegar también al 100% de la población o de actividades? Claramente va a requerir un enorme nivel de inversión. Y el dato esperanzador es que se están barajando cifras. Hay cifras ahora mismo muy dispares. He comentado algunas de las que he estado siguiendo para cubrir todo el territorio español o una parte enorme del territorio español o de la población española con 5G. Se están barajando esas cifras. Señal de que se está poniendo encima de la mesa la cobertura total en 5G. Quien dice 5G dice fibra también, porque habrá que va detrás o va antes. Pero son básicamente sinónimos. Lo que cubrimos con 5G o con 4G son los últimos millas, las últimas, allí donde no puede llegar la fibra y para garantizar la movilidad. Otro dato a tener en cuenta es que cada vez más hablar de 4G y de 5G dará un poco igual. En algún momento veremos, ya está sucediendo, los equipos poco a poco serán capaces de migrar de 4G a 5G con cambios mínimos. En esto entra la pura lógica de negocio de los proveedores de tecnología y de los operadores. Por lo tanto, el binomio, más que de dos tecnologías separadas, estamos hablando de un binomio 4G y 5G y seremos capaces de utilizar
la mejor combinación de ambas en función básicamente de los casos de uso que requieran 5G o de la cobertura de la población en móviles 5G. Gràcies, Federico. Podeu també intervenir i fer-vos també interpel·lacions. Sí. Endavant, Joan. El Federico, dels corredors 5G, jo crec que és un repte, perquè al final la cobertura, com s'ha dissenyat, sempre ha sigut, és a dir, la cobertura de les vies ferroviàries o dels corredors de transport sempre ha sigut col·lateral, és a dir, l'operador mai ha desplegat ad hoc una infraestructura, el que ha fet és desplegat a ciutats o municipis i de forma col·lateral s'ha arribat a cobrir aquestes zones. Al fer una cobertura no ad hoc per a aquest tipus d'infraestructura provoca aquests problemes, és a dir, qui no ha anat a Madrid amb AVE i se li ha tallat la connexió 14 vegades. Llavors, els models de negoci sobre aquestes infraestructures, sobre aquests corredors ferroviaris o logístics, sí que requereixen aquesta continuïtat. No ens podem permetre en el 5G que hi hagi uns talls de cobertura. Això requereix de retruc que hi hagi una cobertura imbricada dintre de la infraestructura, viària o ferroviària. Llavors, el que hem de fer és, i aquí nosaltres ho valorem com a operador neutre, és una única infraestructura i que tots els operadors puguin anar sobre ella i gestionada per un únic agent o un únic operador que gestioni aquesta infraestructura i pugui posar en valor aquests corredors de transport, amb la qual cosa completament d'acord amb el que ha comentat el Federico en aquest sentit. Una pregunta, Marta, una pregunta que volia adreçar a la Marta perquè té a veure una mica amb aquestes qüestions que estem comentant. Si el 5G representa una implantació d'infraestructures massiva, diguem, en un horitzó determinat a la via pública o amb interès que es localitzi la via pública per donar millor servei, aquesta connectivitat contínua, diguem, proximitat a l'usuari, etc. Un ajuntament com el de Barcelona, per tant, entenem que tindrà la petició d'operadors de desplegar o d'usuaris d'utilitzar aquests serveis. Com es planteja que ha de ser el model de diguem-ne, planificació, gestió, explotació d'aquesta xarxa? Serà, tenint en compte que, partint de la hipòtesi que anirà a la via pública o en espais mobiliari públic, serà com, és a dir, és previsible o possible que l'Ajuntament faci una concessió que s'adreci de l'ús de la via pública o de determinats espais, com té altres concessions amb altres serveis urbans? Això d'una banda. I d'altra banda, és a dir, justament també per evitar aquest desordre que comentàvem que en altres tecnologies pot haver-hi hagut, en fibra, desplegament de cable, etc., i que inclús pot haver tingut algun impacte o pot haver malmès el paisatge urbà, i davant de també les possibilitats que ofereix aquesta tecnologia, des del punt de vista de l'administració és preferible tenir un interlocutor, diguéssim, hem parlat de la figura de l'operador neutre, per poder desenvolupar aquests plans. Tot plegat, això des de l'Ajuntament, quina visió teniu? No tenim la solució. Ho dic perquè aquesta és la pregunta del milion. És a dir, com aconseguirem, aquell senyor i jo, fa 20 anys parlàvem de l'operador neutre i vam estar realment treballant des de la Generalitat per aconseguir que totes aquestes xarxes que tenia la Generalitat acabessin amb una gestió flexible i neutra. I jo com abordo ara la fase aquesta és que hi haurà dues fases. La primera, que és la que estem vivint, on els operadors tampoc estan fent una gran inversió i el que estan fent és reconvertir les seves estacions actuals en unes estacions de 5G. I la segona, que serà quan aprofundim les esmercels, quan realment anem a desenvolupar aquella proximitat. I aquesta proximitat espero i desitjo que la necessitat sigui la que provoqui el concert, en el sentit la que provoqui l'acord entre els operadors. Segurament, abans en parlàvem amb ell, hi ha dues realitats molt diferents, el que passa a l'espai rural i el que passa a la ciutat. A la ciutat hi ha una competitivitat alta entre les companyies. En alguns espais rurals has d'insistir perquè despleguin en alguns llocs, perquè, malgrat tot, de vegades ho diem així, i jo no fa tants anys, des de l'àrea metropolitana, vam fer un petit estudi i hi havia 10 àrees a Barcelona ciutat que no tenien una cobertura adequada. És a dir,
És veritat que era el Carmel, però vull dir que a vegades que Barcelona també té els seus espais i jo sempre poso a la llista la paraula equitat. Si jo vull un desplegament a Barcelona amb equitat, que sigui tota la ciutat, perquè el Passeig de Gràcia és obvi. Però a altres cantons més descentralitzats no és tan obvi. Què ens agrada? Jo quan us deia abans, home, jo veig 3 tipus que hem de confrontar, que és qui té xarxa, qui fa d'operador, en aquest cas de ràdio, és igual, el rol que juga Celnex en general, i els operadors de telecos que d'alguna manera estan creant aquests nous serveis, etc. Només hi haurà una manera, que és buscar la concertació. A mi no m'agradaria anar a la confrontació, com va passar fa 20 anys, on d'alguna manera les administracions vam... És a dir, crec que tots hem madurat, tots hem vist com ha anat avançant el sector i que aquest xal a la segona fase del 5G més madur ens haurà de portar a trobar unes xarxes compartides, que potser no sigui no només un operador, sigui la suma de totes aquestes xarxes, a buscar una manera sensata i col·laborativa de trobar eficiències. La solució potser és un desig, però jo ho veuria molt més com aquesta suma. Si la ciutat té realment tant desplegament, trobem una manera. Si nosaltres ara, si farem un concurs de mobiliari públic, tindrem 300 punts, no posarem els 300 punts 3 antenes o 2 de 2 operadors. Haurem de trobar una manera de posar-nos d'acord tots, de veure com ho fem. I jo espero que aquí és on... Però serà front a que haguem passat, fem un petit xal i haguem descobert la necessitat d'aquesta proximitat. Perquè ara moltes vegades quan parles amb els operadors diuen ja tenim 5G a Barcelona. Home, no, tens 5G d'una qualitat determinada i amb unes característiques determinades. Ens faltaria tota l'altra part, que és la que val una inversió tan gran, perquè vol dir que has d'arribar amb una proximitat de les antenes molt, molt gran, etc. Per la latència, si la volem garantir, requerirà una altra xarxa diferent o l'ampliació. Per tant, jo espero que sigui amb acord, que trobem una manera equilibrada de trobar aquest compromís de tots, perquè és de l'interès de tots. Si els operadors ja s'han situat més a la capa de servei, doncs hem de trobar una manera que facilitem i que correm, que la ciutat no pot esperar i el país tampoc. Vull dir que... Joan, no sé si abans volies comentar alguna cosa, però lligat també amb això, amb la dificultat i el ritme d'implantació de les xarxes. Abans t'has referit, ho dèiem abans, has comentat de dir, els sectors productius potser encara no estan prou preparats per implementar aquestes noves tecnologies i més també lligat amb temes d'implantació de xarxa, comentaves les dificultats de les xarxes privades per implantar-se, donar resposta a les necessitats de l'empresa per la inversió que suposa. En aquest sentit, tu creus que hi ha algun element que pugui ajudar, algun desllorigador que pugui afavorir aquest desenvolupament? És a dir, es tracta més d'una qüestió que les empreses potser necessiten fer encara un salt, diguéssim, des del punt de vista de conèixer bé la tecnologia, entendre bé les possibilitats que té i desenvolupar tota la seva recerca, desenvolupament i les inversions pròpies per poder aprofitar la potència del 5G, o es tracta d'un problema d'inversió d'infraestructura i de capacitat d'inversió perquè la tecnologia la tenim i simplement és una dificultat d'una barrera econòmica? Crec que és una mica una barreja de diferents factors i diferents variables que has esmentat. Per una banda, per exemple, com que encara no ha estat prou extès tot aquest tipus d'equipament i de més, doncs els preus probablement encara estan, diríem, en la banda alta, i per tant això, per exemple, està lligat amb el fet que s'ha comentat abans, no tenim cobertura 5G avui en dia
només que en zones determinades i amb qualitats determinades. Per tant, no sé, imaginem-nos una empresa que està situada en un polígon a alguna comarca o així, però que per la raó que sigui, per la naturalesa del seu negoci, ell s'ha d'estar pensant en fer aquest tipus d'inversió. S'ho ha de pensar molt bé, perquè bé, nosaltres tenim un teixit empresarial bàsicament format per pimes i per moltes d'aquestes empreses fer front a la inversió, el valor de la inversió que representa implantar el 5G, bé, s'ho han de pensar, ha d'estar molt justificat pel retorn que ells tindran en la millora de l'eficiència, millora de la productivitat, etc. Ha d'estar molt justificat que facin el pas a fer el 5G, o sigui, a fer la inversió per incorporar aquests equipaments. Molt bé, gràcies. No sé si hi ha alguna qüestió que vulgueu plantejar, algun matís, alguna intervenció vostra. Entre vosaltres, alguna qüestió que voleu afegir? Si no, jo també tenia alguna pregunta. Joan, passo un moment també la pregunta a Cellnex. A veure, explica'ns una mica més, potser una mica més aquesta figura que ha sortit mencionada diverses vegades, de l'operador neutre. És a dir, està clar que la idea és compartir xarxa. Ara la Marta també ha fet una clara, diguéssim, demostració de suport a la idea d'evitem la dispersió i la competència entre operadors que ens porti a una implantació desendreçada i insostenible de les antenes o de la infraestructura, perquè recordem que això també ho podries comentar una mica, Joan, allò en el sentit de dir estem parlant d'una infraestructura, d'una antena, però que requereix també una connectivitat, una xarxa. Abans també hem parlat de l'edge computing, per tant necessita també unes infraestructures adosades, és a dir, no és només una antena, sinó necessita tot un desplegament d'infraestructura associat. Però una mica la pregunta era en el sentit aquest de dir si volem apostar per un model compartit, de xarxa compartida per minimitzar la presència i l'impacte de les infraestructures, quin paper amb això pot tenir l'operador neutre? És a dir, la idea d'aquest operador neutre, quin avantatge pot donar en aquest model de desplegament que estem apuntant? En l'àmbit rural, nosaltres és evident que els operadors no tenen un interès evident en l'àmbit rural, és a dir, no és un mercat potent, no hi ha un negoci, evident. Llavors, nosaltres en aquest àmbit apostem per un operador neutre més verticalitzat, és a dir, el nostre concepte va més al final és el concepte de la torre, del site, visualitzat com un servei, és a dir, veuríem una única infraestructura amb una única antena, un únic equip que fos compartit per tots els operadors, és que tots els operadors poguessin emetre les seves freqüències i associat a una connectivitat de fibra cap a les zones més denses. Això faria que les inversions associades que haguessin d'haver fet els operadors, no només amb la infraestructura física, que seria el màstil o amb el que coneixem la típica antena, sinó amb els equipaments associats, sigui menor i incentivi més l'arribada d'aquests serveis en aquestes zones rurals. I, evidentment, en les ciutats, sí que és veritat que les ciutats, quan ells fan els seus acords de compartició, si us fixeu, sempre parlen de zones d'exclusió. Les zones d'exclusió, és a dir, compartim, però les zones d'exclusió, que són les ciutats, Barcelona, Madrid, aquí no compartim, no? És a dir, encara ells han de fer aquest pas cap a la compartició. I ho deixen tot en mans d'aquest concert entre ells. Quin és el problema que veiem? Que sí que és veritat que pot haver un concert conjunt, però el problema és que les necessitats o la situació de cada operador en cada moment pot ser que no hi hagi una coordinació. És a dir, l'interès d'un operador avui o demà pot ser diferent, amb la qual cosa això pot ser que entorpeixi una mica més la coordinació. Us poso un exemple. Nosaltres, des de Cellnex, gestionem la xarxa de cobertura del metro de Madrid. És una xarxa única de cobertura, 4G, evidentment, i que evolucionarà a 5G el dia que evolucioni, i els operadors fan ús d'aquesta xarxa. Metro de Barcelona és un altre model diferent. És un model on els operadors han cobert cadascuna línies diferents i han arribat a un model de compartició. Són models vàlids, però també és veritat que el dia que vulguin evolucionar o que es vulgui evolucionar cap al 5G,
pot ser que un operador digui, escolta, jo en aquests moments no vull donar aquest salt. I l'altre operador dirà, jo no invertiré perquè tu... És a dir, entre ells hi ha un recel, no? Escolta, jo tu no et vull donar negoci o si tu ho fas, jo no ho faig. Nosaltres, aquesta visió per a neutra a més llarg termini ens permet invertir, recuperar aquestes inversions a més termini que no els retorns que pot tenir un operador que són a més curt termini. Jo crec que aquesta és una de les avantatges que veiem amb aquesta figura d'operador neutre. I després fer una reflexió sobre el tema de les xarxes privades. Nosaltres hi estem apostant, és a dir, nosaltres a Celnex creiem que el negoci vindrà per aquí, però el negoci ja no ve, i les empreses ho estan demanant, però ja no és el valor, no és la xarxa, són els casos d'ús que tu poses sobre la xarxa. Nosaltres ara estem en un pilot a Tarragona, en una empresa química, i estem desenvolupant casos d'ús de vehicle guiat en 4G, però clar, el que ens diu l'empresa és dir, escolta, jo vull que això sigui evolucionable 5G. I a part perquè el meu headquarter, que està a Alemanya, allà sí que tenen freqüència. I per què aquí a Espanya no hi ha freqüència? I com ho farem? I clar, això són dubtes que frena aquesta evolució de les xarxes privades d'aquesta indústria 4.0 que ha de suposar que el 5G és un desplegament massiu. Són els dubtes que genera. Aquí jo crec que hi ha una reflexió a nivell de regulació de com es gestiona la freqüència i de com podem implantar aquests casos d'ús per fer créixer aquest desplegament dintre dels sectors industrials. I és un repte no pel demà, sinó per avui. Vull dir, és un repte ja que s'ha de plantejar l'administració i més quan hi ha altres països dintre d'Europa que ho estan fent. Directament les empreses d'Alemanya, quan parlem amb ells, et diuen escolta, és que no entenem perquè a Espanya no s'està fent. Jo crec que amb això volia fer una puntualització a la teva aportació, Joan. Sobre la part... Sí, perdona, Marta. Només un minut, perquè has dit, la Marta s'ha definit. A mi m'agrada més parlar d'explotació concertada que de xarxa neutra. És a dir, la xarxa neutra és que n'hi ha un que té una concessió i que ho explota tot. I l'explotació concertada és que ens hem posat d'acord per explotar alguna cosa. Crec que és molt més complicat, que serà més difícil, però és que per l'altre camí no hem triomfat. És a dir, la vida és així de dura i de difícil. És a dir, hem arribat on estem i, per tant, jo crec que obrir una mica, que ja us dic, això jo crec que madurarà la necessitat obliga, que es diu en castellà. És a dir, quan realment arribarem a l'explotació concertada sobre la base de la necessitat de les smart cells, de la necessitat d'un seguit de... Serà més complexa, però hem de saber que ens enfrontarem amb aquesta complexitat, perquè si no l'altre és pensar que el món és molt fàcil i el món no és tan fàcil com s'està veient a Londres, com s'està veient a altres llocs, que tothom es posiciona, no? Perquè la inversió és molt gran, d'altra banda. Sí, hem d'anar acabant perquè ja estem sobre el temps. Andreu, una última intervenció teva i tanquem, perquè tu has mencionat una cosa important. Has parlat que l'enquesta que vau fer, més del 50%, entenc, dels ajuntaments que veu entrevistar estan disposats a invertir. I, per tant, entenc que aquí el paper també de la col·laboració públic-privada, que també lliga amb això que comentava ara la Marta, del model concertat, entenem que és un element essencial per poder gaudir d'aquests serveis i, per tant, per desenvolupar la infraestructura. Molt ràpidament, si pot ser. Jo crec que el que està clar és que aquest desplegament més extens s'ha d'afrontar d'una manera planificada i estratègica des de govern, en col·laboració amb les diferents administracions del país per tal de poder-ho facilitar i accelerar. El que està clar és que possiblement hi haurà ajuntaments que voldran poder accedir perquè tindran alguna empresa que els dirà que hi és i que si no tenen cobertura 5G en aquest mitjà termini hauran de moure's, o tindran alguna possibilitat d'alguna empresa que per arribar en aquell municipi sí arriba a tenir cobertura 5G. I per tant, jo crec que la variable aquesta estarà si no hi ha un desplegament més accelerat i més extens des d'altres àmbits.
però, com deia també al principi, els responsables dels pobles d'aquest país tenen claríssim que el 5G i la connectivitat d'alta capacitat és clau per la seva supervivència i, per tant, aquí hi apostaran, sempre també tenint en compte la seva limitació de recursos, que és molta. Moltes gràcies. Bé, ho hem d'anar deixant aquí perquè estem ja sobre l'hora. Federico, no sé si tienes algún comentario de última hora, alguna cuestión más a añadir por tu parte. No, muchísimas gracias por el debate, que está siendo realmente apasionante, muy interesante. Si entramos en más comentarios, nos estaremos aquí horas. De acuerdo, pues gracias por la comprensión sobre la cuestión del tiempo. Simplement, per fer res, enumeraré algunes qüestions que s'han comentat, allò, tallo una mica de resum. Ho menciono en termes de reptes, perquè tinc la sensació que avui hem parlat de qüestions que estan passant, que encara no les podem apamar prou, i per tant que el que ens ofereixen són una sèrie de reptes. S'ha parlat del repte de generar economia, de generar desenvolupament tecnològic i de fer que el 5G arribi a les nostres activitats productives i superar determinades barreres que hi ha. S'ha parlat del repte d'evitar que el 5G sigui un element de segregació, i al contrari, justament el repte de fer que el 5G sigui un element de donar ubiquitat al territori, tant a nivell de ciutat, perquè també, no ho oblidem, a nivell de ciutat i al centre i la perifèria urbana també, com a nivell de territori. S'ha parlat del repte de la sostenibilitat, que la implantació sigui endreçada, que sigui sostenible, adaptada al territori. S'ha parlat també del repte de generar processos de col·laboració entre el sector públic i el sector privat per facilitar la implantació i per facilitar, diguéssim, superar el repte de la inversió necessària. Hi ha un repte que apareix en forma de preguntes, que jo la llegiré, però servirà una mica per cloure la jornada, perquè jo crec que no estem en disposició de contestar en aquesta taula i que miro de reüll el Pere Macias, que ens acompanya, que està aquí, perquè entenc que pot ser motiu d'un altre debat. Ens fa la pregunta un espectador anònim, tal com apareix en el nom, però que té molt a veure, diguéssim, amb el lloc on estem i amb el tema que estem debatent. Ens pregunten, a part de manifestar l'interès de la jornada, cosa que agraïm, pregunta quin rol han de jugar els enginyers de camins en el desplegament del 5G, si els enginyers de camins tenen alguna cosa a dir. A mi sembla que és una bona manera d'acabar, tenint en compte que estem al Col·legi d'Enginyers de Camins. Crec que cap dels que estem aquí no estem en disposició de contestar, podríem teoritzar i apuntar idees. De fet, estem parlant de territori, estem parlant d'infraestructures, estem parlant de models de gestió de les infraestructures. Estem segurs que els enginyers de camins amb això tenen coses a dir, però em sembla que tenim 3 enginyers de telecomunicacions, un economista, jo tampoc soc enginyer de camins, per tant, si us sembla bé, ho deixarem per aquesta qüestió particular per un altre àmbit de debat. I per tant, simplement, per part meva, agrair-vos la vostra presència, agrair també al Federico Ruiz tu presència telemàtica, els altres hem pogut estar aquí de forma presencial, agrair al Col·legi de Camins que ens hagi acollit en aquesta jornada i agrair al Cercle Infraestructures la seva col·laboració en aquesta organització i a tots els que ens heu anat seguint, també moltes gràcies per l'atenció.